a l'hora d'utilitzar un recurs fotogràfic, un recurs formal, estètic, en les imatges, la justificació mai pot ser perquè m'agrada. No es pot acceptar en aquest nivell de revisions de portfolis que algú digui que utilitzo blanc i negre perquè m'agrada o he contrastat molt les imatges perquè m'agrada. La justificació del recurs formal ha d'estar en el discurs que un vol donar al seu treball.